Totes aquestes dones han estat afectades i operades de càncer de mama. I totes elles han superat la malaltia. Ara volen demostrar que, malgrat les dificultats, són tan o més atractives que abans. I ho han volgut fer amb aquesta desfilada de roba de bany i llenceria. Ja havia desfilat alguna altra vegada, però aquesta ha sigut molt especial, era el 10è aniversari. Significava molt per mi poder seguir estant aquí i demostrant a les que, per desgràcia, diguem, estan començant el procés que vaig començar jo fa 7 anys, doncs que vegin que al cap del temps pot ser igual de viva, igual d'alegre, igual de feliç. Ens veiem en banyador, doncs igual que una altra persona que no ha patit aquesta malaltia i que podem estar, doncs, així, sexis, atractives i que encara ens poden mirar. Tot i que el de mama és un dels càncers amb més bon pronòstic, també és un dels que comporta més alteracions psicosocials. Conscients d'això, unes quantes dones afectades de càncer de mama van fundar fa 10 anys el grup Àgata. L'objectiu del col·lectiu és proporcionar informació, ajuda i suport psicològic a altres afectades a través de la seva pròpia experiència. Durant aquests 10 anys l'associació ha lluitat per moltíssimes coses, moltes les hem aconseguit, hem conegut moltíssimes dones meravelloses i el que hem fet amb molt d'acord és donar suport a totes i sobretot molta informació sobre el càncer de mama perquè ningú en tingui por, perquè tothom el pugui superar. El grup Àgata ha estat el col·lectiu pioner a l'hora de demanar la legalització de l'ús terapèutic del cànnabis per reduir els efectes secundaris de la quimioteràpia. La seva reivindicació es farà realitat aquest any a Catalunya amb la posada en marxa d'un pla pilot per dispensar aquesta substància en una 60ena de farmàcies.